mi per fer coses és tot un honor, doncs, com fer coses de empreses, doncs, petites i sense precedents, no? Des d'una pandèmia global, inflació alta, tipus d'interès alts... La que farem? Doncs estic segur que seran d'una gran... De cot, doncs, perquè precisament això intenta que entre tots reflexionem. D'aquestes. Moltes gràcies, eh? De l'alemany, però com que allà has d'estar preparat, doncs a jugar amb foc, no? Que ara us presentarem, no? Quan nosaltres presentem un observatori, jo mitja broma, mitja en sèrio, sempre dic que clar, aquí, l'observatori que presentem avui, que és la tercera edició, i nosaltres el que volem és que aquelles coses que les empreses de l'Unió no hagin caigut, a l'Institut doncs, va sortir l'any 84 per mena de problema, i vam treballar precisament i vam parlar amb el... dins d'aquest marc, que era l'any 2022, veient que nosaltres creiem que quan hi ha una crisi el tema de la col·laboració entre empreses hauria de ser molt més gran. El mes de gener presenta el seu baixar a la realitat d'Espanya, doncs el que podria ser